En el Circo Bet poden trobar espectacles que mostram elements molt innovadors, no? Per exemple, la música en directe, que està composada per mateixos músics de Circo Bet. També hi trobarem que no hi trobarem cap animal, no, Circo Bet no fa ús d'animals ni domèstics ni salvatges. I també el que fem és mesclar circ contemporani, circ d'actualitat, amb el teatre, la dansa, una mica per fer un espectacle original, no? I, a part d'això, sempre el que solen fer són espectacles que són molt propers amb el públic, no? Que el públic està molt a prop dels artistes i que, a més, els artistes donen peu a que el públic formi part i que pugui col·laborar en el mateix moment en l'espectacle, no? També el que solen fer és que són espectacles que estan destinats tant a infants com a adults. Vull dir que hi pot venir tota la família, com un nen de 2 anys, com un home de 120. Vull dir, és un espectacle que agradarà a tothom.